Col·laborarem amb la Marató de TV3 amb un origami. És una papiroflèxia, d'acord? Llavors, aquí tenim les instruccions i l'origami que farem és una grulla. Us agrada? Sí! Doncs per cada grulla que fem d'aquest tipus, amb aquest paper, n'hi ha també. Nosaltres farem servir de color lila, però també crec que aquí també teniu un fullet d'aquests que és de color taronja. També hi ha de color vermell. Doncs per cada una figura d'aquestes que fem, el que ens donaran serà €1. Com més fem, més euros tindrem per aportar aquí a l'escola i l'escola ho enviarà a la Marató per ajudar. Primer de tot el que farem, aquí tenim un quadrat, doncs el col·loquem com si fos un rombe, d'acord? I el dobleguem per la meitat. Aviam com ho esteu fent. Heu de ser molt minuciosos, que quadrin bé les puntes. Molt bé. I ara el tornem a doblegar per la meitat. No, un altre sense doblegar, vull dir, el tenim doblegat i el tornem a doblegar per la meitat. Mireu la cartolina. D'acord? Ara posarem també un vídeo. Aviam. Perfecte. Mostreu els altres? Aquí ja tenim el segon pas. Molt bé. Pas. Com ho fem? Dobleguem perquè quedi una altra vegada un quadrat. I fem exactament, donem la volta, donem la volta, i aquest també l'obrim, i el fem encaixar perquè sigui també un quadrat. Però ha de ser un quadrat ben fet, molt bé. A veure, aquí, vigila, perquè ens ha de quadrar la meitat, No, la meitat. Veus que aquest quadrat no arriba fins aquí? Sí. Doncs aquí tens el plec ja fet. Has d'aprofitar-ho i enquadrar-ho. A veure com ho tens tu. Molt bé, Marc, perfecte. Molt bé, Maria. Molt bé, Geisel. Tothom? Sí? Marina? Molt bé, tots, Vale, mira, el Fernan i jo ja hem aconseguit fer la primera grulla. Els altres alumnes encara s'han liat una miqueta. Jo soc el que està més atrás. Estem fent origamis per la campanya d'un origami, €1, i per la Marató. Aquesta estem fent una grua per la Marató de TV3. Ja podeu començar, nois. Va. Phong
I ja tenim... I ja tenim la brulla. Molt bé, Marina! Va, un aplaudiment. Bravo! Hoa